Pues, bueno, evidentment el tema de la salut és molt important. A nivell ecològic tenim uns productes que venen del pagès d'aquí del costat, el més proper que hem trobat, que seria de la Garriga. I ens està dient tot el tema de la distribució, de productes que arriben de molt lluny, que passen per 50.000 mans, i al final acaben encarint aquest producte. I bàsicament això, a part perquè formem part d'un Ateneu magnífic, amb un munt d'activitats i que donen molta alegria al barri i creem aquí una germanor molt interessant. Que m'agradaria, però ni tan sols la carn, si fos ecològica, amb pinso es veu que està també una mica, no és pur del tot i bueno, és molt complicat. Hi ha coses que no tens tant a l'abast, hi ha molt producte elaborat.